Acabo de rebre la samarreta de Catalunya Ràdio. Veieu? Aquí, al sobre, la samarreta... A punt per tunejar-la. A veure com queda això. Cada cop que veig que no dius res, vull marxar d'aquí. A veure... Ja vaig anar a imprimir el dibuix que he fet, que és la cara d'una noia. No sé si es veu bé. I ara acabo de cosir la floreta del cabell. I ara em falta cosir el coll. Vale? Doncs a veure... Vaig a seguir cosint, que ja queden pocs dies per entregar-la. Fins ara! Sense perdre.